Hola, benvolguts i benvolgudes. Soc en Lluís Bertrans Tobau i a continuació us exposaré la meva tesi doctoral en 4 minuts, que tracta sobre l'ús dels biofilms fluvials com a solució basada en la natura en el tractament de les aigües residuals urbanes. Comencem. Actualment, com bé sabeu, l'aigua és un bé imprescindible i escàs. Ara bé, segurament desconeixeu que el 80% de les aigües residuals urbanes de tot el món són abocades sense un tractament. En aquest cas, es veu agreujat en els països subdesenvolupats, que arriben fins al 95%. Focalitzant l'estudi en els països desenvolupats, sabem que les aigües residuals urbanes que generem degut a l'ús quotidià de l'aigua a les nostres llars acaba sent abocat en les depuradores, que tracten aquestes aigües de diferents formes i acaben abocant-les en el medi receptor, que és el medi aquàtic, siguin rius, rieres, llacs, mars i oceans. Ara bé, és suficient? No. En el cas de Catalunya, on s'ha desenvolupat el projecte de la tesi, es basa en la legislació de la Unió Europea, en què les depuradores que capten aigües residuals de poblacions de menys de 10.000 habitants no tenen un tractament final que és capaç de reduir les emissions de nutrients en el medi. Aquest fet es veu agreujat en un sector de canvi climàtic i que va a l'alça, ja que provoca que els cabals de les aigües siguin molt menors i intermitents en els medis fluvials. Aquest fet provocarà que la contaminació segurament augmentarà i també l'impacte ambiental generat també augmenti. A més, es veu agreujat per l'augment de l'ús de productes cosmètics i farmacèutics i l'aparició de bacteris resistents als antibiòtics. Dos problemes molt rellevants i amb pocs estudis associats que poden generar problemes socioeconòmics i també d'impactes ambientals molt més severs, amb el conseqüent pèrdua de la biodiversitat. I aquí entren en joc l'ús dels biofilms com a solució basada en la natura, és a dir, perquè siguin utilitzats per al tractament de les aigües residuals urbanes en el final del sistema de depuració. Aquests biofilms són unes comunitats microbianes capaces de captar i autodepurar aquesta tipologia de contaminants. Ara bé, això és una hipòtesi. L'objectiu final de la nostra tesi és testar l'eficiència i l'optimització de l'ús dels biofilms per tractar aquestes aigües residuals en el final del sistema de depuració i així poder tancar el cicle, tant pel que fa als costos econòmics com a l'ús energètic, i així poder reduir costos. En la meva tesi, actualment s'ha acabat la primera fase experimental, que és tot el disseny de mostrejos de camp, per tal d'avaluar els ecosistemes aquàtics i les comunitats microbianes que formen els biofilms i obtenir dades suficientment rellevants que a nivell estacional ens permetran començar a preparar els experiments a escala de laboratori, amb unes condicions controlades per testar l'eficiència de l'ús dels biofilms en el tractament d'aquestes aigües residuals urbanes, que és una posada a punt prèvia molt important abans de realitzar una planta pilota en una depuradora i poder tancar tot el cicle. Actualment estic a punt de marxar a França a realitzar una estada per testar l'eficiència dels biofilms a escala de laboratori, que són capaços de captar diferents compostos d'un còctel de biopesticides. I per acabar, m'agradaria esmentar un vers d'un poeta britànic que diu: "Milers de persones van ser capaces de viure sense amor, però cap sense aigua." Moltes gràcies per la vostra atenció.